Màquina automàtica de segellat de llaunes aplicable a llaunes de llaunes, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes de paper. És l'equip d'embalatge ideal per a aliments, begudes medicinals, indústria química, etc. Tapadora automàtica de cobertes de plàstic, funcionament estable, velocitat ràpida. Màquina apta per a llaunes de diferents alçades, fàcil d'ajustar.